Els nostres iaios i iaies tenen moltes coses per contar, perquè quan ells eren jóvens la vida era molt difícil. A les cases no hi havia ni llum ni aigua corrent. En l'escola a soles tenien un llibre, l'enciclopèdia. Els xiquets molts dies no podien anar a escola perquè tenien que ajudar els pares. Antigament no n'hi havia aparatos moderns, com les teles, les llevadores, els telèfons, les tablets, els ordenadors i moltes més coses. Avui ens ho hem passat molt bé escoltant els iaios i les iaies contar-nos la seva vida. Esperem que gaudiu d'aquest documental. Este poble, antigament, no estava com està ara ni molt menys, i d'un poc més avall de l'estació, cap avall, tot eren bassals, xarcos, i molta brossa, i hi havia molt de ramat que venia per ací. Però a poc els llauradors anaven llevant bassals i anaven transformant en horta per poder conrear, cultivar, les cosetes que interessaven, bé el blat, el forment, o bé taronges, bé el que fora, moreres, per a la seda, etc. Però allà baix ho deixaren, els bassals deixaren per a fer arròs. I des d'Alboraia, sabeu on està Alboraia? A Sagunt, per vora mar, no serien 400 o 500 metres, n'hi haurien tota una franja d'arròs. Les cases que vivíem nosaltres i els nostres pares era de 2 plantes, planta baixa i dalt una andana i un corral. En el baix vivíem tots i dalt era per ficar coses del camp, que se replegava del camp, el que s'agarrava d'allí i ho ficaven tot dalt a la càmera, que era una càmera d'una andana. I en el corral els pares criaven porcs, gallines, pollastres, patos, això teníem en el corral, tot. I baix dormíem tots, i vivíem la vida baix, en la planta baixa. Jo vivia en una alcria. Sabeu el que és una alcria? No? Doncs una casa en l'horta. I on jo vivia no n'hi havia ni llum dins de casa ni aigua. L'aigua la teníem en un pouet a la porta de casa. I d'ahir en un pugal i una cordeta agarràvem l'aigua i traiem l'aigua fora. El quarto bany que teníem nosaltres, mira, era un quart xicotet que cabies tu a soles. I després hi havia una pedra en un forat, allí fes caca i pixaves, allí. I això anava a una fossa que feien els pares. I aquesta fossa, quan estava plena, agarraven i els pares duien un carro d'arena i el ficaven allí fora al corral i la treien, la fossa se la treien, i això era pels camps, per abonar els camps, per collir quereguilles, per collir de tot en els camps. I després per cortinar teníem un sac. Vosaltres no sabeu el que és un sac? Sabeu el que és? Doncs aquest sac l'hauríem tot desfet i l'hauríem per al mig, i això era una cortina perquè ningú te veguera allí dins. Això era, i se dia el comú. La gent se dutxava, no n'hi havia dutxes,
normalment era calfar l'àvia i en una safa al mig del corral o on siga, te s'abonaves, te tiraves l'àvia per damunt, te rentaves i ale. I dutxar-se, se dutxaven normalment 2 o 3 viatges per setmana, no com ara que se dutxen. Com està tan pràctic el grifo i la dutxa, te dutxes quan és calor. El piso de la casa era de terra i ahí agranaven en una granera les mares i després arruixaven en una ruixadoreta i feien un dibuix. Això era la planta baixa que estaves i era el que feien tots els dies, agranar i després feien un dibuix. En l'àvia mateixa, com l'altre era terra, feien el dibuix. Antes no n'hi havia llavadores. Normalment se llevaven caves, se ficava la roba remulla en una pica, se ficava un grapall de salsosa, se ficava remulla i després ve siguen la pastilla que t'has fabricat o ve siguen una pastilla a comprar, se llevava. I després el que tenia pou treia l'àvia i la rentava. I després el que no, la bomba. I també n'hi ha molt costum que en cas de llavador, que en això, anar les dones a llevar a la font. Que n'hi havia una font i si hi ha l'àvia corrent i n'hi havia lloses, allà llevaves i te duies la roba a casa a llevar i rentar. I llum no, llum, ma mare gastava un cresolet i després n'hi havia uns carbureros i allí n'hi havia llum i en això s'apanyaven, no teníem altra cosa. El sabó normalment se compraven pastilles en les tendes i si no, en moltes cases de l'oli de les fritures i de les coses se solia fer ficant certa quantitat de sosa càustica, oli i àvia. I ho manejaven en un palo i després, quan estava quallat, el ficaven estès en un caixonet, el deixaven que se secara i després l'abocaven perquè li ficaven un drap rodant, l'abocaven i en un gabinet tallaven i feien pastilles. I en això se llevava també. En una enciclopedia y un manuscrito. Hi havia unes tauletes que se ficaven dos a cada tauleta, hi havia un tinter al mig, i unes plumes d'ixes antigues que se partien pel mig i feien dos ratlles. I això és el que teníem. I d'ahir te ficava el mestre el que volia, i és el que teníem, però de recreu això al terrat. I d'excursions cap, tot això no estava. Era la guerra recent acabar, que havia d'haver. Res. Quan anàvem a escola eren en una andana i els xics anaven a una part i les xiques anaven a una altra. I entràvem a escola, no ens deixaven parlar el valencià y diem, buenos días, doña Irene, ¿cómo está usted? Bien, ¿y tú? Bien, gracias. Después nos feia ensenyar, rezar el Padre Nuestro, cantar el Cara al Sol y pujar la bandera.
I després ens ensenyaven lo elemental, llegir, escriure les 4 regles, poc més, religió. I això, i no teníem pati, i eixíem al carrer a jugar. Però eren 2 andanes, pujaves per una escala, a la dreta estaven els xics i a l'esquerra les xiques. Estava don Jaime Costa, que té un carrer allà darrere, i dona Irene, i n'hi ha 60 o 70 de xics i xiques separats. Una barbaritat, però estava així. I me'n recorde d'uns versets i cuentos que mos contaven antes, i ma mare m'ensenyava uno que els ensenyava als xiquets, perquè així este poble era tot de llauraors. Estudis n'hi havia pocs, però alguns habitants sabien moltes cosetes d'aixes. I començaven a dir un verset que era per ensenyar les coses als xiquets d'on venien. I al començar així, jo tenia una flauteta, me la furtava una gosseta. Gosseta, dona'm la flauteta. No te la vull donar si no em dones lleteta. Lleteta d'on? De la cabreta. Cabreta, dona'm lleteta. No te puc donar més que no em dones herba. Herba d'on? De l'alfals. Alfals, dona'm herba. No te puc donar més que no em dones corbella. Corbella d'on? Del manyà. Manyà, dona corbella. No te vull donar més que no em dones satxí. Satxí d'on? Del porc. Porc, dona'm satxí. No te vull donar més que no em dones segó. Segó d'on? Del molí. Molí, dona'm segó. No te vull donar més que no em dones forment. Forment d'on? Del camp. Camp, dona'm forment. No te vull donar si no me vens a sembrar. Entonces el camp me dona a mi, jo el vaig sembrar, i el camp me dona a mi forment. Jo forment al molí, el molí a mi segó, jo segó al porc, el porc a mi satxí, jo satxí al manyà, el manyà a mi corbella, jo corbella a l'alfals, l'alfals a mi herba, jo herba a la cabreta a mi lleteta, jo lleteta a la gosseta i per mi la flauteta. Ja està. I quan ens portàvem mal al col·legi, el mestre, que tenia una paleta, de amb ahí i la paleta te pegava ahí. I potser, si feia molt de mal, te castigava en 2 llibres a la paret. Però és que eren molts i si no era així no se podia apoderar. Hi ha que ja se portaven millor, però sempre n'hi ha que són més escassers i el mestre, la paleta la reinava. Jo n'hi ha fins als 14. Hi havia que els 8 ja se ho deixava estar, o els 10, conforme en casa se'l necessitaven, de pronto ja el traien de l'escola. Nasqué en l'any 31, antes de la guerra, en l'any de la República. I després, quan vingué la guerra, jo tenia 5 anyets. Mon pare se'n tingué que anar al frente. Eren 4 germans. I entonces, jo era la major i havia d'ajudar en la casa en lo xicoteta que era. I no podia anar quasi a escola. Havia de cuidar del xiquet, havia de moldre dacsa i forment perquè era l'època que hi havia que no menjaves bé. Bueno, no vaig a desxifrar-ho més. I així és que no podia anar ni a escola i després me vaig fer major, un poc més major, no massa, als 14 anys, i entré en la llutera a treballar. I quan eixien d'escola ajudàvem en casa, potser anàvem a plarqueries o cebes o a collir cotó, que hi havia uns anys de cotó que els xiquets com vosaltres anaven a collir-ne, que la floreta que eixia la collia ja, tot això. I jugar, recreu no n'hi havia. Recreu estàvem en l'escaleta en un piso i hi havia un terraet i allí estàvem tots. No podíem només que estar drets. No anàvem a ningú puesto, però això fa moltíssims anys. Els xiquets anaven a escola quasi més en l'hivern, perquè quan venia una collita
havien d'anar a plegar quereguilles, a pelar cebes. També, quan deixaven els melons, a ajudar a treure-los del camp. Eixíem al carrer a xuar, però és que en el carrer entonces no passaven cotxes, només eren bicicletes i carros que quan venien de l'hort a tots els homes del poble, quasi se passava de l'agricultura, pues ja els xiquets a xuar pel carrer. Eixíem de vesprà, agarràvem el berenar i a xuar pel carrer. I després de nit, pues igual, agarràvem el sopar i a xuar per ací. Les portes, com estaven obertes, pues entraven dins les cases, xuàvem a conillers, que era amagar-se, i entraven dins les cases, amagaven estar dins dels quartos i els amos ni s'enteraven. I tot això el que passava. Xuàvem a boletes, així, a gometes, deixes que les llimonades duien una gometa, i deixàvem a les mares sense gometes, les botelles es canviaven això. Tenien rastres de gometes així, a molts xocs, a Conreso, a tot, a Galope, a tot. Xuàvem, però en el carrer. Pues xuàvem a màrrega, que se ficaven el que pagava al mig i els altres en les ceres. I anaven correguent i el que agarraven pagava també i s'agarrava en el que havia perdut. I anaven tots xus màrrega, xinxapó, llosa, i agarraven pillat i també s'agarraven, fins que feien una tira gran i no en quedava ningú que estiguera lliure. Xurro, manga, mangotera, que és el xurro, no sé si sabreu, que se ficava avui de capçal i tres se ficaven així, xenollar, xurrer d'altres, i els altres botaven damunt d'ells. I que estaven damunt deien xurro, media manga, mangotera, i els de baix ho havien d'adivinar-ho. Si ho endivinava se canviaven, o si no se botaven els mateixos i els altres aixucats. Això era el xurro de manga mangotera. A les boletes, al sambori, a tirar a la trompa, coses d'aixes. Xouets, doncs mira, d'un any per l'altre de Reis, potser tenies el mateix. Tenies la mateixa nina, li ficaven un altre tratge nou i ja tenies els Reis. I els xiquets, algú tenia, te conta de més arrere, algun cavaller de cartó, se'ls deixaven, i poco más, un tabalet per tocar, els xiquets, tabalets o algun animalet d'estos de cartó. I les xiquetes eren nines, això de tindre un carret com ara, no. I els xiquets, hi havia qui tenia un carret com els que gastaven en rodes, xicotet. I hi havia xiquets que no li aplegava tindre el carret i en una caixa de sabates ficaven un cordellet i això era el carrer que el xiquet suava. D'això me'n recordo jo. Els xocolats el tenia qui en tenia. La gent rica o més pudient pues ne tenien, però la gent pobra ne tenien, però el més fluix possible, perquè no n'hi havia diners per comprar-ho. No és com ara, que ara tota la gent té diners, si no tots, quasi tots, uns més que altres. Ni me'n recorde que tenia xoguets. Potser un carrer d'aixòs que feien de fusta, en les rodes de fusta, carrer xicotet, i poques coses. Pues mira, quan venia la Pasqua, el primer que fèiem és fer-se un davantal. Se feia un davantal ben bonico, amb puntilletes i tot, pel dia de Pasqua. I se ficàvem el davantal, totes arrelades, i s'anàvem a les coves de Massamagrella.
caminant i jugant a les coves. Plegaves a les coves i els xicots del poble, que ja tenies parlat amb ells, t'enjuntaves tota la quadrilla, ells i nosaltres. I a jugar per les coves, jugàvem al puntet, jugàvem a la tarara, jugàvem a tot. I en acabant, quan se cansaven de jugar, ja se venien per aquell poble, jugant tots per aquell poble, i després se fèiem un soparet en casa d'un, buscàvem una casa que no visqueren i això, i se fèiem un sopar. I ahir passàvem el rato. I en acabant, la festa, quan ens feien a voltes dies, ui, ens van a fer ara un ball o alguna cosa, hi havia un senyor que vivia allà baix, a l'eixir del poble, allà als Quatre Cantons, que tenia un acordeó, ens feia música en l'acordeó i allí anàvem els xicons del poble i les xiques a ballar. I així passàvem les festes. I després, nada, a ballar i ja te quedaves amics en ells i anaves junts en ells i eixies junts, i te n'anaves al cine a Massamagrell i res més, així ja no feien res més, només que això, prou. Antes, per ficar-se a festejar en un xic, primer anaves amb un muntó de temps en ell i després, per ficar-te a festejar, havien de demanar l'entrada als pares, se deia així, als pares. Si els pares te diuen que sí, doncs anava el xic i se ficava a festejar. Després igual anaves un any, 5 i un any almenys 9, en el novio que tinc. I entonces, un viatge vas en ell, doncs ja vas a tots els puestos en ell, però entonces no se podíem agarrar ni de la mà, ni del braç, ni res. Anàvem a Massamagrell, que allí n'hi havia cine i passeig, anàvem allí, i resulta que veníem i t'agarraven de l'ombro o de la mà. I quan arribàvem a l'entrada del poble, se llevaven. I després també te pintaves. Jo vivia en una alcria i allí anava a casa una amiga quan venia i me pintava, perquè els pares no volien que te pintara. I així anaven els xics, ja t'he dit que anaven una temporadeta i demanaven l'entrada. I després festejar era normal, però entonces era normal, però no te podies donar un bes ni res de res. I després estaves en casa i el novio anava a casa. Jo tenia una germana, jo era més xicoteta, i la meva germana se ficava a festejar i ma mare i mon pare de nit s'excitaven i me deixaven a mi a cuidar de la parella de novios. És zona mediterrània i el clima mediterrani normalment té tres cultius, són la vinya, la vid, l'oliva i el forment o blat, que a través dels segles s'han conreat, no sols a este poble, sinó per tota la mar mediterrània. Així també, de principi, se conreava això, però clar, això sols no se menja. I en el temps s'han anat canviant les coses i segons els diners que els llauradors podien traure, una vegada han conreat més vinya i han tret un vi millor possible, altres vegades han fet més l'olivera, altres vegades, com passat després de guerra, tingueren, per desgràcia, una guerra civil. Després d'aquesta guerra feia falta menjar molt i feren molt de forment, molt de blat. Després ja el blat ja no feia tanta falta i començaren molts taronxers. I al mateix temps també carxoferes i cotó en pèl, perquè vingueren uns catalans que necessitaven cotó per a les seues teles d'allà, perquè hi ha molta indústria textil, i venien així al poble, me'n recordo jo que venien a dir-nos que planteu-ne, i plantàvem molt de cotó. Jo he collit un muntó de cotó, les manetes, en companyia amb ma mare i el meu germà. I ma mare, perquè no s'avorriren, ens cantava cançons molt boniques, i allí passàvem el temps collint el cotó. I anàvem ahir al Balat, que hi havia un magatzem molt gran, i allí veníem el cotó, i després a cobrar-lo a València.
Segàvem hòmens, però tenien una parcel·la en la terra, planeta, i allí s'on trillaven el forment. L'aca rodava en un trill i el gra quedava baix i la palla dalt. Quan ja estava tot això solt, llevaven la palla de damunt i feien en un muntó el forment. I en uns colaors, entonces ficaven ahí el forment i l'aventaven. I en acabant ja el ficaven al sac. I l'arròs el ficaven a secar, perquè l'arròs sempre estava banyat, perquè se criava en la marxal sempre en aigua. I ho feien tot en l'aera. Després ja vingué més evolucionant les coses i així se triava més arròs en la marxal que forment. I entonces l'arròs el secaven ja quan adoquinaven els carrers i el tenien davant de casa. De moment venia una trona perquè no es banyara, en un instantet l'ensacaven entre tots, que s'ajudaven, veïns i la família, i el ficaven dins de casa. A l'endemà així el sol el tornaven a secar fins que estava sec. Però l'arròs té també prou problemes. Té que estar molts mesos plens d'aigua. Això pot produir malalties, com per exemple criar un mosquit que es diu anofeles, que si te pica te produeix una malaltia que es diu paludisme, o terciana, que es diuen tercianes, i això passava molt per així. I encara que l'arròs donava molt a menjar, i damunt era molt pesat, perquè treballar un llaurador entremig de l'aigua i estacant-se i tot era pesat. I després, quan se segava l'arròs, se deixava secar i allò se feia molt dur. Però després havia que tornar a l'altre any a plantar arròs i havia que cavar en aixaes. Sabeu què són aixaes? Sabeu què són aixaes? Aixaes és un palo de fusta i amb una punta una fulla, una pala de ferro que havien que eren així de grans, i això pesava molt. I tenien que anar a manejar la terra, era molt pesat, era molt pesat. Doncs entre les malalties, el pesat que era, aquest arròs anar conreant-se fins que vingueren uns industrials i volgueren transformar aquella zona conforme l'esteu mirant ara. El que era arròs en Massalfassar se va convertir en una zona industrial, una part, perquè de la carretera cap allà és zona industrial i de la carretera cap allà a Sagunt és zona comercial. Doncs, així, per a poder omplir allò de terra, feia falta molta terra, perquè allò era molt fondo. Passaren per així, per aquesta carrera d'ahir, estretet, passaren uns camions de 40 tonellades, allò era moltíssim, era molt perillós. Ompliren de terra tot allò i gràcies a tot això s'ha convertit en una zona industrial i comercial. En casa érem molt pobres. Nosaltres érem, quan es comença la guerra, érem dos germans i un que en crià ma mare, de València, que el tinguérem 6 anys així, i mon pare estigué 3 anys en la guerra. Nosaltres no teníem ni terres, ni finques, no teníem mitjos de vida. Gràcies als meus abuelos maternos que tenien terres, entonces plantaven quereguilles i plantaven forment i moniatos i de tot el que se podia per poder menjar, perquè entonces els diners així estava la cosa molt mal.
valien els diners que eren dels nacionals, que eren de Franco, però els diners de Negrín, mon pare li pagaven en diners de Negrín i ma mare no podia anar a comprar perquè aquests diners no valien. Així és que això era un desastre. I ja t'he dit, gràcies als abuelos maternos, pues, de lo que collien de l'horta, entonces, com no se podia comprar, era tot a base de canviar, pues, fesols per una cosa, per roba o per espardelles, i les quereguilles igual, i tot lo de l'horta. Pues així, mira, com érem llauradors, encara que no vulgués, molta fam no se'n passà, però se'n passà, perquè per almenys sembràvem forment i teníem arròs, i teníem verdures, és que tenien un trosset de terra, i els homes anaven a jornal. I després ja vingué també, me'n recordo de les cartilles de racionament, que jo era xicoteta i en ma casa teníem una tenda i allí era una de les cases que repartíem el racionament. Era quant a l'estraperlo, perquè el sucre era l'estraperlo, l'oli era l'estraperlo, el sabó per llevar també era l'estraperlo, el xocolate, fins les pedres de mistera també era estraperlo. Les pedres que ficaven en la mistera per encendre la metxa, això no ho podies tindre tampoc. Perquè s'encenguera la metxa, duia un cotó pel dins i l'empapaven de benzina, que diuen antes. En una botelleta la ficaven i això, entre la pedra i la benzina s'encenia la metxa. Jo quan tenia 6 anys era quan s'acabava la guerra i com teníem necessitat de picar arròs, moldre dacsa, moldre forment, en moliners de cafè, per fer una pastereta xicoteta. En casa érem en un to que quan tenies la pastereta cuita, entonces hacíem un trosset a cada un. I sempre estàvem en aquesta pelea de tindre que preparar el forment i la dacsa i el que fora i l'arròs per poder-ho coure. En aquest cas, en casa érem a un to i així és molt poquet. Jo era la major i procurava molt per als meus germans. Jo recordo que anava en ma abuela a un molí que n'hi havia en la Pobla de Farnals, a peu anàvem travessant per la via xurra que diem, a canviar forment per farina, carregat per allà i carregat per ací. Jo tindria entonces 5 o 6 anyets, perquè quan s'acabava la guerra jo tenia 7 anys, però me'n recorde totalment de tot el de la guerra, de tot el que passava per ací el poble, dels trens que passaven plens de soldats, i ametralladores que duien allí dalt. Recorde també que anàvem a dormir a l'horta, ahí baix de l'estació, en una barraca severa, perquè teníem por que venia un avió per ir a la costa de la mar, que li diuen la pava, i teníem por que tirara bombes. I entonces, quasi tot el veïnat on vivíem nosaltres, ma abuela, ma mare i les veïnes, anàvem a la casa a la caseta, que era una caseta severa, que la guardaven, era per guardar cebes, quan feien la collita. I allí anàvem a dormir totes les nits, de dia per a casa. Allí en terra dormíem, en palla d'arròs o en palla de forment, en el que n'hi havia. I això era la vida, entonces. Era un desastre de vida. Ho passàrem molt mal, però la guerra va ser o igual que la guerra o pitjor.